Sí, gràcies. Bé, moltes coses que dir ràpidament. En el tema d'imposts, me remetisc al ple de pressupostos, ja comenté que has pujat en la legislatura un 24% d'imposts directes, que enguany ha baixat l'IBE, sí, efectivament, però també és cert que s'ha emmascarat i per això les persones que no s'han detingut no saben que l'IBI sí que està pujant, el que passa és que l'ha subvencionat. Hem pagat entre tots IBI d'alguns, i això n'hi ha que dir-ho clarament, és així. Jo no estic dient que estigui ben fet o mal fet, però ha sigut així. Per això alguns no ho saben. El tema de... Per tant, no és un brindis al sol el fet de que si tu vols augmentes la partida, no tens per què retallar partides. Efectivament, quan tu tens remanent, tens que destinar-lo per el pla d'ajust, a amortitzar el deute. Però augmentar la partida i no tindràs aquest remanent. És tan fàcil com això. Vull dir, això ho sap qualsevol ama de casa. I després, sí, gràcies. No vull oblidar-me del programa de lloguer social de vivendes que hem estat comentant en la gent de la PA, i abans de vindre he tingut la bona notícia de que una entitat bancària ha retirat la denúncia per a la gent que tenia denúncia per protestar ahir en Botellet fa poc, i mostrar l'alegria i el recolzament a aquesta gent.